Bé, en primer lloc, un parell de coses abans de començar. Presentar el Pregó. Heu vist que enguany el Pregó el fan els alumnes i professors de l'institut i no és perquè sí. En definitiva, aquest any podríem dir que ha estat un any d'excel·lència pel nostre institut. Penso que tota la gent de Reig de la comarca n'ha sentit a parlar i que això no és el fruit d'un perquè sí, sinó que hi ha tot un treball al darrere dels alumnes, de les famílies, dels professors i de l'equip directiu que el tira endavant. És per això que aquest any que hem obtingut aquestes notes a les proves PISA, que tenen molts i molts premis molt importants i com a reconeixement del treball que estan fent any rere any, els tenim aquí disposats a presentar-nos el seu pregó. Per tots ells, un fort aplaudiment. Gràcies per haver acceptat l'oferiment. Bé, i en segon lloc, ja per disposar-nos a començar, només us voldria dir unes paraules d'aquest espectacle tan nostre, i és nostre en definitiva perquè representa la nostra història amb un salt en el temps, la història de Reig, d'una manera posada en escena que potser molta gent no acaba de conèixer i que li permetrà conèixer més bé, però també és molt nostre perquè aquest espectacle ha anat millorant any rere any amb l'esforç de moltes persones, perquè hi participen gairebé totes les entitats culturals de Reig, o totes, i a més molta gent de Reig, porretxens i porretxenques. Per tant, és un espectacle de tot el poble. Per tots ells un fort aplaudiment i un agraïment, però també aquest any especialment jo el volia demanar per tots aquests joves que estan a la direcció de l'espectacle, que de veritat que són uns joves excel·lents, compromesos amb els estudis, compromesos amb la feina, perquè realment estan fent carreres i desenvolupant treballs de molta responsabilitat, però que han sabut combinar això amb l'esforç per veure el que veurem ara. En definitiva, jo penso que estem molt orgullosos que siguin joves de Reig. A tots ells, de veritat, un fort aplaudiment i moltes gràcies. I bé, dono la paraula ja a l'institut. Desitjar-vos que tingueu una bona festa major, que gaudiu de tots els actes, aquest any que a més el temps ens hi acompanya. I res, doncs, visca Reig i visca Catalunya. Gràcies. Bona nit. Porregencs i porregenques, bona festa major a tothom. Per començar, deixeu-me agrair a l'Ajuntament en nom de l'Institut que ens hagin proposat de fer el pregó de la festa major i més concretament a la regidora de Benestar Social, Cultura, Ensenyament i Festes, la Carme Rossell, que ha parlat ara. Però qui ha de fer el pregó? Perquè un institut no és una persona, sinó un conjunt de persones. Més encara, l'Institut de Reig no són la trentena de professors que formem el claustre, sinó tota la comunitat educativa. I quan diem comunitat educativa, volem dir el professorat, els alumnes i les alumnes, els pares i les mares, el personal d'administració i serveis del centre. I per això, aquest pregó serà una mica especial. No em limitaré a parlar jo en nom dels professors, sinó que donarem veu als principals protagonistes de l'entitat, els alumnes. Tot el que fem, ho fem per ells, per la seva educació i formació. Aquest curs, com ha dit la regidora, ha estat excepcional, o més ben dit, ha estat la culminació d'un procés ascendent. L'Institut ha estat el subjecte de diverses notícies molt positives. Algunes, com premis de poesia o narració que han rebut alumnes nostres, o premis per treballs de recerca,
Són notícies que podem sentir més o menys amb freqüència. Però, a més, aquest any ha estat remarcable per una sèrie de notícies excepcionals. Per començar, els resultats de l'informe PISA del 2012. El nostre centre va ser un dels seleccionats aleatòriament per fer les proves i els resultats per cada centre es van donar a conèixer el 2014. Els nostres alumnes, que llavors tenien 15 anys en aquell moment, van obtenir uns resultats excel·lents, per sobre de la mitjana de Catalunya i dels països de l'OCDE. A finals del curs passat, varen participar en el certamen nacional infantil i juvenil de lectura en veu alta. I la nostra alumna, Maria Casas, de Casserres, va passar a la final i va quedar guanyadora de Catalunya. En matemàtiques, tenim molts alumnes destacats, com el David Ballonga, que ha quedat primer del Berguedà a les proves Calgur de matemàtiques primer de batxillerat, però el que sobresurt més, el Martí Uller, ha quedat 2 anys seguits en la primera posició de Catalunya del seu curs. I encara més. Tenim un alumne, el Nil Saez, de Casserres, que ha participat a l'Olimpíada de Biologia a nivell estatal a Saragossa i ha quedat seleccionat per representar Espanya a l'Olimpíada Internacional de Biologia que se celebrarà a Bali, Indonèsia, el mes de juliol. Tot i que la qualitat més remarcable del Nil és la modèstia, no el veurem mai presumir d'això. Aquests són els fets més destacats d'aquest curs. N'hi ha més, però no voldríem cansar-vos. S'ha de dir que el mèrit d'aquests premis i d'aquests reconeixements és dels alumnes que els han obtingut. Tenim la sort de comptar amb alumnes excel·lents, que no són només els que tenim aquí, no són només els que avui parlaran aquí, sinó que també n'hi ha molts d'altres. Però no ens hem de menystenir nosaltres com a centre. Creiem, modestament, que els professors hem sabut potenciar i posar en valor les grans aptituds que ja tenen els nostres alumnes. I per posar en pràctica això que estem dient, ha arribat l'hora de passar el micròfon als alumnes. Demano un aplaudiment pels nois i noies que ara intervindran. Bona nit a tothom, nosaltres som Mara i l'Arbo i podem dir que fins ara hem estat aquí els alumnes de l'Institut de Puig. Per nosaltres aquest ha estat el nostre darrer any, ja que aquest curs hem acabat segon de batxillerat. Des dels nostres inicis al centre hem estat unes de les representants de l'esport escolar i hem participat en diverses activitats tant a nivell comarcal com a nivell català representant l'Institut del nostre poble. Aquest el podem definir com un centre que s'involucra molt en l'esport i que fomenta la participació de tots els seus alumnes. I això demostra la quantitat d'activitats extraescolars com els resultats i la participació en les proves anuals realitzades al Congost de Manresa. Saps qui és el meu home? En el nostre institut s'ha potenciat molt la figura del dinamitzador. Persones de tots els cursos que creuen en l'esport i que col·laboren amb la inserció d'aquest en el centre. Personalment, ens van donar l'oportunitat de treure'ns aquest llibre, vivint una experiència setmanal a Tarragona. Des d'aquí, nosaltres volem encoratjar tots aquells que són a l'institut, a continuar motivant l'activitat esportiva i la participació escolar, sabent que l'important no és guanyar, sinó participar. Doble d'encantament, que perd el Oh, i tant. Vostè que l'ha fet molt trom. Oh, i tant. No, a mi no em fa falta. L'ha fet Maria Casamartí, que va ser la primera impulsadora de pensaments i paraules. M'agraden molt els seus poemes. D'aquest poema m'agrada molt aquest text. El seny sigui nostre lema, nostre esperit la germanor. Si sabem entendre els missatges que guarda el nostre turó, ens apartarem per sempre del camí de la buidor. És veritat, està molt bé. Ei, noies, que no ens hem presentat. Ai, hola! Ella és la Maria Casas i cursa tercer ESO a l'Institut de Reig. Ella és l'Alba Riu i també cursa tercer ESO. I ella és la Júlia Medina i està cursant segon d'ESO a l'institut. Totes tres, juntament amb el Martí Uller,
Vam participar en el 10è certamen nacional infantil i juvenil de lectura en veu alta a nivell de les escoles i instituts de tot Catalunya. I des de llavors apreciem molt més la lectura. La lectura en veu alta és molt important i a l'institut la treballem especialment. La lectura ens fa volar la imaginació, ens ajuda a escriure millor i ens fa més cultes. Volem donar les gràcies a l'institut i en especial al Quim Puig per haver-nos donat aquesta oportunitat de conèixer aquest món. Bona Festa Major! Hola, bona nit a tothom. Em dic Alba Cruanyes Isern i soc representant dels alumnes del Consell Escolar, que és un òrgan de govern del centre, on es debaten i aproven tots aquells termes importants pel bon funcionament i organització, i que està format per tots aquells que es participen i els importa la nostra educació, professors, pares, alumnes. A mi, els alumnes de l'institut em van elegir perquè jo fos la seva representant al Consell, i arrel d'això me'n vaig adonar com d'important n'és que participem i formem part de tot allò que ens concerneix i que ens ha format com a persones. L'Institut ens ofereix principalment informació acadèmica, però per créixer com a persona també és important la vida social, cultural, artística. En aquests aspectes, Reig ens ofereix moltes oportunitats. És un poble molt actiu i amb associacions de tot tipus. Jo personalment no soc de Reig, però aquí he pogut participar i formar part d'entitats, clubs, festes, espectacles, que m'han fet créixer com a persona i a les quals estic molt agraïda. Així que gràcies a tots i bona Festa Major. Bona nit a tothom. Jo sóc el David Vargas i he cursat segon de batxillerat. Arran del meu treball de recerca, que vaig fer sobre la cultura de Reig, vaig ser premiat amb el Premi Enric Gibert amb un viatge a Suècia aquest estiu. En el meu treball he desenvolupat un seguit de rutes dins del patrimoni cultural de Reig, amb les quals he redescobert tot el que el nostre poble té a oferir. Per exemple, una de les rutes va sobre els templers, que podreu veure en l'espectacle d'aquesta nit. Així doncs, en el treball he fusionat música, que és una de les meves aficions, esport, tecnologia i cultura, en un treball que, tot i requerir molt d'esforç, ha estat una experiència gratificant. De manera que si teniu ganes de descobrir nous llocs i rutes per Reig, a la pàgina web de l'Ajuntament de Reig trobareu un enllaç a la pàgina web del meu treball, Descobreix Reig. Molt bona Festa Major a tothom! Si les proves Cangur es fan el tercer dijous de març, com a molt tard, quin dia es poden celebrar? Fàcil, el 21 de març. I si se celebressin tan aviat com fos possible, en quina data es farien? Doncs el 15 de març. Som el David Ballonga, de primer de batxillerat, i el Martí Uller, de quart d'ESO, alumnes de l'Institut de Puig. I com uns altres 21.853 alumnes arreu de Catalunya, van participar a les proves Cangur, celebrades aquest any el 20 de març. En la nostra participació a aquestes proves vam aconseguir quedar en el primer lloc del Berguedà en les nostres respectives categories i, en el meu cas, en la primera posició de Catalunya. Tot i que molta gent, sovint, troba les matemàtiques avorrides i complicades, nosaltres les busquem i les gaudim. Estan a tot arreu, quan vols mirar l'hora, quan et tornes al canvi a la botiga, a l'hora de calcular dates, com els problemes inicials. A nivell més avançat i complex tenim els mòbils, els ordinadors, l'arquitectura i qualsevol altra cosa que us puguem imaginar. I no voldríem acabar sense agrair a l'Institut dels serveis prestats i amb dues cites del filòsof René Descartes, la primera de les quals és: la matemàtica és la ciència de l'ordre i la mesura, de velles cadenes de raonaments, tots ells senzills i fàcils. I la segona divideix les dificultats que examines en tantes parts com sigui possible per a la seva millor solució. Bona Festa Major a tothom! Bona nit a tothom, soc la Clara Milà, alumna de l'Institut de Reig des de fa 5 anys. Després d'estudiar alemany durant 3 cursos, aquest any m'han premiat una beca per estudiar alemany durant l'estiu. Francament, a mi sempre m'han agradat les llengües i les trobo molt interessants, perquè les considero de gran importància per la comunicació i peces claus en la cultura de la societat i la seva identitat. Per això puc dir que l'experiència més gratificant durant aquest temps al centre ha sigut enriquir els coneixements en el camp de les llengües, especialment de les estrangeres. De fet, des de petita m'encantava estudiar català, castellà i anglès a l'escola, però a mesura que he anat cursant els cursos a l'institut,
m'he anat introduint en altres llengües, com el llatí i l'alemany, que s'ha convertit en la meva passió. I malgrat els pocs anys que l'he estudiat, sento que ja forma part del meu futur. Per això, m'agradaria agrair a la Gemma Torra, la professora d'alemany, tot el temps que amb el seu entusiasme m'ha introduït aquesta nova llengua i m'ha ensenyat a valorar amb estimació. Schönes Volksfest! Bona festa major! Hola, bona nit. Nosaltres som la Lídia i el Reig, recents exalumnes de l'Institut de Reig, després d'haver acabat segon de batxillerat. Estem aquí perquè, com ha comentat el Quim, hem estat premiats en diferents disciplines. En el meu cas, en biologia, i en el de la Lídia, en literatura. Tenint en compte això i aprofitant que som els últims representants dels alumnes que avui parlem, ens agradaria reflexionar sobre un tema que considerem molt important. Avui en dia trobem que l'educació cada cop tendeix més a l'especialització, ja que el coneixement que tenim sobre el món és cada cop més ampli. Tot i així, això ens pot provocar un encasellament i una mancança en altres aspectes. No són simplement màquines, dissenyades per complir una funció dins la societat, sinó que hem d'atendre les nostres curiositats i se'ns ha de permetre desenvolupar-nos en diferents àmbits, ja que això ens enriqueix com a persones. I és en les mans dels centres educatius en què està fomentant aquesta multidisciplinaritat. Aquesta nit hem vist com han pujat a l'escenari diferents alumnes que han destacat per diferents coses. I això és gràcies a que el nostre institut comparteix la nostra manera d'entendre l'educació i dona importància al desenvolupament personal dels joves que té les seves mans. El que fa l'institut, a part de formar-nos, és donar-nos a conèixer events que s'organitzen i tenen a veure amb l'educació, olimpíades, certàmens, concursos i n'organitza de propis, com el concurs de relats matemàtics, per potenciar la nostra participació i animar-nos a anar més enllà. Creiem que aquest és un dels punts forts del nostre institut i per això, encara que nosaltres haguem acabat la nostra etapa net, esperem que segueixin creixent en aquest aspecte i tant alumnes com professors s'impliquin en aquesta important tasca que és l'educació. Moltes gràcies per la vostra atenció i bona festa major. Bona nit. El poble de Reig té institut gràcies al treball de persones que als anys 80 i 90 van tenir la visió de futur apostant fort perquè els nostres joves poguessin estudiar al poble fins als 18 anys. Estic parlant dels primers ajuntaments de la democràcia, quan encara no estava definit el mapa escolar de Catalunya. El primer edifici es va ubicar a Cal Pons, aprofitant professors i alumnes de la formació professional de Navàs. I l'any 96 es va traslladar a les Cardoleres al davant del pavelló. I vam estar 8 anys, fins al 2004, i ara, que ara farà 10 anys, vam estrenar el nou edifici. A l'institut hi han estudiat molts nois i noies del poble i rodalia. Les persones que en tenim responsabilitat som conscients de com és important per Reig el seu institut i us dono fe que treballem per fer del nostre centre el millor de Catalunya. L'institut és un centre del poble i pel poble. Els nostres alumnes i exalumnes són el present i el futur de les entitats esportives i culturals. Aquests nois i noies que han parlat són una petita mostra del que tenim. De fet, des de fa uns anys l'Institut de Reig és un centre reconegut a nivell de Catalunya per la seva excel·lència. Estem obtenint premis en totes les modalitats, matemàtiques, història, llengua, arts, ciències. Sentim que estem a bon camí, que els esforços de tots contribueixen a tirar endavant un projecte de poble. Estem orgullosos que els nostres joves puguin estudiar en aquest institut, amb la certesa que lluitem cada dia perquè la seva formació humana i personal sigui la millor. Estem convençuts que tenim els millors alumnes, les millors famílies i els millors professors. Moltes gràcies a l'Ajuntament per convidar-nos a fer el pregó i molt bona festa major.